quina olor des de la cuina, els pastissos són al forn, les mans brutes de farina, sucre, carabassa i ou. Hola, bon dia a totes i a tots, a un nou episodi de Tastar València. Aquesta vegada ens hem vingut a una comarca increïble, la comarca de la Vall d'Albaida, concretament al municipi de l'Olleria. Estem entre mestres, no de cuina, però segur que després ho fem molt bé. M'acompanya Òscar Sanz Pastor, mestre i molt aficionat a la meteorologia, que després ens parlarà de tot això, i el meu company d'Escola Valenciana d'Activisme, Josep Manuel Andrés. Jo ara pues, vaig a fer un regalet que porte a totes les persones que participen, que enguany tenim un poc de merchandatge. Us he fet un davantal de Tastar Valencià, que queda molt xuli, i també vos he portat a cadascú el llibret de la primera etapa de Tastar Valencià. Així teniu pues, mogolló de receptes, amb els QR vos enllaça als vídeos que vam gravar i la recepta i recursets de diferents textos fets de diferents maneres. Molt bé, pues jo ja no vaig a parlar molt més avui. Es vaig a donar a ells unes etiquetes també per a que me facin propaganda del voluntariat, per a aquelles persones que quan es parlen en castellà, que se canvien el xip i vos deixe amb ells. Ells vos parlaran de la comarca, del plat que van a cuinar i de les seues aficions. Fins després, adéu. Avui estem en la comarca de la Vall d'Albaida, concretament en el poble de l'Olleria. És el segon poble més gran de la comarca després d'Ontinyent. És una comarca allargada, pertany a el que anomenem comarques centrals o terres de Diània, i mantenim moltes paraules pròpies i més comarcals així. Tenim el tendur, la paraula del tendur, que va referent a les taules redones, que antigament, bueno, i que s'utilitzen encara en algunes vivendes. Tenim la paraula androna, tenim la paraula que així diguem bonegar, no marmolem, sinó que boneguem. Tenim una sèrie de paraules que permaneixen en el nostre llenguatge quotidià. La nostra comarca, com abans vos he dit, el centre comarcal seria Ontinyent, una ciutat vora 35.000 habitants, i després tindríem l'Olleria, que està ja pròxim d'uns 9.000 habitants, d'una comarca que en població són 90.000. És a dir, entre quasi els dos pobles, l'Olleria i l'Ontinyent, tenim la meitat de la població dels 34 pobles que té la nostra comarca. Vos voldria ara dir que ací tenim a Òscar, que ell vos parlarà del poble, de l'Olleria, però també vull fer un poc de referència que Òscar ha sigut company, hem estat en la Junta de Personal, representant els sindicats, hem estat també com a directors formant l'Associació de Directors i Directores de Primària Infantil. Vam crear en el seu temps aquesta associació i hem compartit moltes vivències junts. I entre una d'elles ha sigut el de cuinar. Òscar és un gran cuiner. Abans parlàvem de mestres. A part de ser mestres, doncs, també hem coincidit en ser en la cuina. Bé, hola, sóc Òscar i sóc nascut a l'Olleria, he treballat ací els meus últims anys abans de jubilar-me. I sabeu que l'Olleria es coneix més que res i antigament pel seu famós port de l'Olleria. Quan estava estudiant en València, l'únic que diuen era de l'Olleria anda, el port de l'Olleria. Avui és un túnel, avui és una rampa i no hi ha ningun problema. També es coneixen com el poble del vidre, en el que malauradament les fàbriques de vidre han desaparegut. També se'ns coneixia abans perquè fèiem, per la pirotècnia, fèiem molt de coet, i per fer cistelles i cadires de bolo. Això és l'artesania del poble. Avui és un poble industrial dedicat més que res a indústria del plàstic i també de productes que porten de Xina.
És un poble que té 3 convents, 2 esglésies, per això ens diuen en Olleria fill de frare. És un poble bonic per mi, m'agrada molt estar en ell. Estem rodejats de serra, de natura, el riu Clarià, que passa també en el nostre terme. Jo el que voldria dir-vos també és que la Vall d'Albaida és un entorn natural. Tenim el poble més menut de la província de València. Tenim Sant Pere, que són això, 30 habitants. O altres pobles com Carrícola, que són 60-70 habitants. Per tant, ens preocupa també el despoblament d'aquests pobles, que tenen els seus encants i que vos convidem a que visiteu, perquè en cada un d'ells aneu a trobar sempre una màgia, aneu a trobar uns racons molt bonics. Bé, doncs el plat que anem a fer avui és una cassola. Dic que una cassola no és d'arròs al forn, ja que es fa al forn, per diferenciar-la de com la fan en altres llocs. Aquesta cassola típica d'Olleria no porta ningú tipus de verdura més que cigrons. Els ingredients que veieu a la taula són aigua, el setrill d'oli i el saler. Són tots productes de vidre de l'Olleria. Després posarem l'arròs, safrà, també posarem cigrons, costella de porc, carn de vedella, orella i pata de porc, cansalà de porc, cuixes de pollastre i al final, quan ja està tot fet, afegirem pilotes i botifarres de ceba. Esta cassola, ja sabeu com ho dieu, si és mar, bullirà el mar amb la cassola al forn. Bé, doncs anem a explicar com es fa la cassola. Primerament començarem en el perol, en el que posaré l'aigua en la mesura que toca, el doble que d'arròs que tinc que posar. Un pelic més, un gotet més perquè a mi em va sempre de bullir. El caldo té que estar bullint 3 hores i mitja o 4, tan pront ha començat fort, el que faig és baixar-lo i posar-lo al mínim fins a 4 hores. L'escumadora l'he llevat si hi ha alguna impuresa, ja que es queda net. I falten també encara ingredients per posar, que primer es posen la costella i el porc i la vedella, i ara posarem els que queden. Podem posar les cuixetes. Bé, i ara el deixarem bullir a foc lent 3 hores i mitja, 4. I al final ja el posarem les mesures en la cassola. Mira, mentre està això bullint ara 4 hores, tenim un ratet per a parlar. Us parlem. Com és, Òscar, la teva afició per a la meteorologia? La meva afició de la meteorologia era de ben menut. El meu iaio era arrier i en tenia bastant d'un poc de fenologia. Ell veia moltes voltes, s'alçava i deia, esta vesprada va a tronar. I deia, però iaio, com pot dir això? Només veient el cel, el tipus de núvol ho sabia. I mon pare era també, jo crec que era un poc friqui de la meteorologia, perquè es cascava tots els horatges que feien a la tele, de totes les cadenes, i d'ahir doncs, me s'ha quedat. De ben jove doncs, m'agradava saber el que havia plogut, o fenòmens meteorològics adversos. Vaig viure la gota freda de la riuà de la Pantana de Tous, molt intensament. Moltes voltes a l'escola els companys em preguntaven, escolta, que tinc un event, plourà o podré fer-lo al carrer? També me recordo que l'alcalde em tocava moltes voltes. N'hi havia un... Tinc un acte, va ser una de festes o bé una verbena, i el farem el dissabte, i li diria que no, i normalment no.
Bo, un plaer haver compartit aquest episodi en Tastar el Valencià amb aquests dos cracs que haureu gaudit moltíssim de la seva conversa. Són unes enciclopèdies vivents. I ara pues, anem a tastar este arrosset que, vamos, saborós estarà de segur. Vinga, au, sense cremar-se perquè encara està molt calent. Xin, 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 xin. Xin, xin, Josep. Gràcies. Salut. Bufa, salut a vosaltres.